És molt important començar a fer esport des de ben menut. Els experts recomanen practicar exercici físic més enllà de l'escola i prendre hàbits saludables des de la infància. I quins beneficis s'obtenen? Moltíssims. Entre ells, ajuda a desenvolupar l'aparell locomotor, neuromuscular i cardiovascular. També beneficia a mantenir un pes corporal saludable i contribueix al desenvolupament social dels joves, fomentant autoconfiança, integració i interacció social. L'obesitat infantil produeix un impacte negatiu en la salut, tant durant la infància com també en l'etapa adulta. Segons l'Organització Mundial de la Salut, en l'actualitat, les xifres de sobrepès en menors de 5 anys es troben al voltant dels 40 milions. Unes dades preocupants perquè s'estima que continuen creixent fins a arribar als 43 milions a 2025. Segons l'últim estudi d'alimentació, activitat física, desenvolupament infantil i obesitat, l'any 2019 a Espanya la prevalença de sobrepès era del 23,3%. Pel que respecta a l'obesitat i diferenciant per sexes, destaca més entre els xiquets amb un percentatge del 19,4% davant del 15% entre les xiquetes. I com s'ha d'actuar per fer-li front? Disminuir les conductes sedentàries, entre elles l'ús excessiu de les pantalles, practicar jocs amb activitat física, si la distància ens ho permet, anar a l'escola a peu o en bicicleta. I tot això sense oblidar-nos de menjar saludable i optar per la fruita i la verdura davant la brioixeria. En resum, la clau és menjar bé i moure el teu cos cada dia, tampoc és tan difícil.